sobre l'acte d'ara. Aquesta nit, 3.000 ciris, 3.000 pedres brillants s'il·luminaran dins els meus ulls. Això és el que em fa estar aquí, avui, amb tots vosaltres. Vosaltres sentint el que jo sento i jo sentint el que vosaltres sentiu. Estem aquí perquè els nostres ulls s'il·luminin. Estem aquí perquè s'il·luminin els nostres somnis aquesta nit i els somnis ens diguin el que hem de fer, que ens ho diguin. Per tant, demà al matí ens hem de tornar a veure per parlar dels nostres somnis, per buscar-los tots junts, per caminar de veritat tots junts, com si fóssim un poble que camina de veritat.